A Mi Electromoder Hogar tenim el que no trobaràs enlloc més al mercat: criteri professional, consell i servei tècnic. Troba'ns a Tortosa, al barranc dels Caputxins, número 14. Movem Tortosa PSC vol actuar sobre els barris històrics de la ciutat a partir de la nova llei de barris verds del Parlament. En concret, la coalició vol impulsar la rehabilitació del Cai Jueu i els barris del Castell i Sant Jaume de Remolins. Segons la formació, unes zones oblidades pels governs convergents, tot i prometre la construcció de nous pisos per a joves. I la nostra aposta a Tortosa serà i és la rehabilitació del barri de Sant Jaume, la inclusió també del barri del Castell i del Call Jueu de Remolins, perquè pensem que és precisament tota la zona, no?, del barri antic que no s'ha actuat en diferència d'altres parts del mateix. Un barri pràcticament destruït, un barri on només hi ha solars, el que volem és rehabilitar-lo, impulsar la construcció de més habitatges i fer, per tant, que torni a tindre la vida que ha perdut en les últimes dècades. Volem ajudar tot el veïnat pel que fa a la millora de les façanes, a la rehabilitació d'edificis. També volem treballar en el marc d'un programa de masoveria urbana. En aquest sentit, el que pretenem és que la gent posi a disposició de la ciutadania les cases que es troben en mal estat per fomentar la seva utilització i la seva rehabilitació. També volem treballar en el marc de la instal·lació de plaques solars tèrmiques i també l'aposta de les subvencions en eficiència energètica. Ja vam presentar el dissabte passat algunes mesures concretes i, evidentment, i per últim lloc, el que volem és ampliar i millorar les bonificacions dels impostos d'obra.